Després d'uns dies a portes ventades i tot un context complicat en la geopolítica internacional, la festa i l'alegria s'imposen a la Marina. 17 comparses desfilaran pels principals carrers del barri. Tenim dàlmates, personatges de Toy Story, carmels, astronautes i molt més en la ja tradicional rua que any rere any aplega a centenars de famílies. És la primera vegada que hem vingut, ens hem assabentat per uns amics que ens van dir que tenia molta tradició i hem vingut i hem gaudit, hem vingut amb els nens i la veritat és que estem disfrutant molt. Ho recomano a tothom. Mi querida, necesito un nuevo abrigo. Sí, está muy difícil la cosa. Nadie tiene perrito. Bueno, se me va la faena. Adiós, querida. El rei Carnestoltes, el rei dels pocasoltes. Molt bé, m'ho he passat molt bé amb el carnaval infantil i ara amb aquest m'ho estic passant pipa. És el meu, és el meu.